molt i molt important. A Bèlgica doncs, seria el seu Victor Hugo, perquè us feu la idea, vull dir que és poeta, que és crític d'art, que té una col·lecció d'art molt important perquè està entremig de, sobretot, artistes, simbolistes com Knopf, com Meunier, etc. i també entre els literats.